No ens movem del Tarragonès. Diu el refrany que any nou, vida nova. Doncs bé, sembla que el nostre pròxim protagonista s'ho ha pres al peu de la lletra. El 31 de desembre, el Joan Esteve Alcover no només posarà punt final al 2022, sinó que també a tota una vida dedicada a la perruqueria masculina. Ara té 75 anys i després de gairebé 6 dècades treballant als cabells dels vilassecans, ha decidit jubilar-se. Amb ell tanca portes un negoci centenari de Vilaseca, però també s'acaba una nissaga de 4 generacions de barbers. Gerard Bosch, de fet, podríem dir que ell s'ha criat entre navalles i pintes. Doncs sí, aquí ha passat pràcticament tota la vida, una llarga trajectòria, no només d'ell, perquè ell és la quarta generació, com dèiem, per tant també de tota una família. I anem-li a preguntar al protagonista d'aquesta connexió, que és el Joan Esteve Alcover, el barber, des de fa quants anys, Joan? 58 anys tallant pèl. I fins al dia 31, ja tens data de caducitat o de final, eh? Sí, el dia 31 ja he acabat, ja n'hi ha prou. 75 anys que tinc, no? Està bé, no? Vostè va començar professionalment als 17 anys, però sí que conserva alguns records de quan era fins i tot més petit. Sí, perquè venia aquí amb el meu pare, que em feia remullar la cara de la gent, també, clar, era molt jovenet, 10-11 anys tenia jo, i el pare fumant, i remullava la cara, i bueno, vaig estudiar en Cabat a Reus de la Salle, i en Cabat, quan vaig acabar el comerç, llavors ja vaig anar a aprendre a tallar cabell, i fins avui. En 58 anys passa de tot, ha passat per aquí molts clients. Clar, moltes històries, podria explicar d'aquí jo, moltes. En 58 anys, imagina't, si n'he explicat històries aquí, sincer, moltes. De fet, em consta que alguns clients, com per exemple l'Andreu que tenim aquí al costat, l'estan pressionant perquè ara es dediqui a publicar unes memòries, un llibre de tot el que ha vist i ha escoltat. Sí, bueno, intentaré, si no, bueno, clar, si me'n vaig enrolant de moltes coses, clar, de tants anys aquí, Clar, sembla sí. Estem molt a prop, per exemple, de l'Ajuntament. No sé si alcaldes també han anat passant per les seves mans. Tots els alcaldes. Fa 100 anys cap aquí hem vingut tots aquí. He dit tots, eh? Tots han passat per aquí. De fa 100 anys, sí, tots els alcaldes, tots. L'Odara també, i Poblet, i bueno, tots els alcaldes, tots, sí, de veritat. I els capellans també. També, sí, tots els capellans també, tots, també, sí, he estat amb els capellans, sigui perquè viuen a prop d'aquí, sigui pel que sigui, no? Abans la perruqueria tenim una mica, davant de la porta de l'església, davant de la porta mateix, vull dir, sempre, tots, ja m'ho sé, bé. I com ha evolucionat el seu servei al llarg de tots aquests anys? Ha canviat molt, per exemple, de quan vostè tenia 17 anys o han intentat anar conservant totes aquelles característiques emblemàtiques? Sí, ha canviat de moltes... Tallàvem el cabell a màgia, per exemple, no? El cabell a màgia, tallàvem el cabell amb màquines de mà, llavors el meu pare va comprar màquines elèctriques, ara sense cable, vull dir, ha canviat molt, clar, home. Sí, clar. Abans hi havia el pèl llarg, la gent s'aixava amb el pèl llarg, ara rapat completament, i bueno, ja ho veus, no? Doncs escolti, si vol pot continuar amb l'Andreu, que ha estat un dels clients més fidels també, podríem dir que ha compartit la trajectòria d'aquest barber, d'aquests 58 anys al servei. Home, he tingut la sort de compartir, no tan solament tallar el cabell, sinó altres moments, i sempre doncs, ens hem relacionat molt, tot i que sempre acabàvem amb punxa, però mai se va encendre la punxa. I puc dir que mentre un dels dos hi sigui, seguirem sent amics, que és el que ara som amics. Quin servei ha trobat vostè aquí en aquesta barberia? Què és el que li ha fet confiar any rere any? Home, any rere any, que cada vegada he vist que em sento més ben tallat, sempre he demanat jo una tallada. No especial, però sí molt a la meva manera i sempre me l'han fet. I llavors, doncs, sempre ben atès. I una mica, fer un despoté, presentar-me aquí sense demanar hora ni res de res i quan ha acabat tothom, doncs, fem amb mi. Escolti, però això no és del tot cert, això de no demanar hora, perquè abans de començar aquesta connexió ens ha dit que ja té una hora guardada. Ip, això és tancar portes, això és el final, eh? Això és el final, no té res a veure una cosa o una altra, eh? No, aquí, clar, venim abans quan volíem, s'asseiem aquí i quan te tocava. Ara portem uns anys que havies de demanar tant d'hora i veníem quan te deien tal dia, tal hora i venies, però ara no, l'última no me la volia deixar escapar. Digue'ns, quina hora i quin dia té reservat?
Doncs el dia que es tanca, el dia 31, a 12:45, tallar el cabell, com jo me'l tallo, que vols dir passeig a la màquina i deixar-la al mig, tallar i feitar. I llavors la clau tancava la botiga jo, perquè no us puc dir que el negoci que han tancat ells, sinó que hauré tancat jo. Això va així d'aquesta manera. Doncs així serà probablement el darrer servei d'aquesta barberia registrada a Vilaseca des del 1880. Quatre generacions que han estat treballant en aquest espai o bé en un que està també molt pròxim i que aquest 31 de desembre ja sí que baixarà definitivament la persiana. Molts vilassecans, doncs, que es quedaran orfes de barber i hauran de buscar-ne un altre que els hi faci a la seva manera, en aquest cas, com ara ens explicava l'Andreu. Moltes gràcies, Gerard.